es una pareja de nobles. Son uno es hijo d'un barón i otra és la prima del barón, no? Han estat formant-se per separat, ells no es veuen des de fa 10 anys, que eren nens, i Perdi, que han estat a la universitat a París, i Camille ha estat a un convent. I quan arriba al castell del baró es troba el seu cosí, que feia 10 anys que no es veien, i quan el veu li comencen a passar coses. El seu cosí té 21 anys, és molt guapo, bueno, és el primer home que veu i que a més l'únic home que coneix. Ella tota la vida ha tingut al cap el seu cosí des que eren petits, tota la vida ha sabut que estaven promesos a més, ella ha crescut amb aquesta idea al cap, llavors quan el veu es comença a desmuntar. No em vull casar. Què et fa por de mi? No vols que ens casin? Doncs bé, no ens casem. És una raó perquè ens odiem. No sabe cómo resolver el amor que le empieza a surgir con respecto a su prima y utiliza a la campesina, a esta Rosette, la utiliza para provocar celos a su prima. Ve al poble i em troba a mi allà enmig i m'utilitza per venjar-se i per posar gelosa a la Camille. Què n'ets de maca, Rosette? I aquest baró encarna molt una aristocràcia decadent de províncies. És un personatge molt pendent de l'apariència i de les convencions socials, diguéssim. I bé, fillets, on teniu el cap? Encara no ho veieu prou clar, senyor? Què significa tot això? Realment té un nivell, el que es diu, i el que pateixen i el que arriben a reflexionar sobre l'amor que realment et commou, no? Et commou i et remou. Vull dir, perquè és més habitual que es diguin coses de tanta profunditat.